Hola a tots, jo sóc l'Anna Amigó, sóc membre del Casal Català de Brussel·les i com també podeu veure sóc músic. I estic molt contenta de que el casal m'hagi demanat de col·laborar en aquesta trobada de casals catalans d'Europa. I bé, només dir-vos que és una llàstima que no ens puguem veure en persona perquè tots teníem moltes ganes de celebrar els 90 anys del casal d'aquí a Bèlgica, el Casal Català de Brussel·les. I res, només dir-vos que espero que tingueu molt bona jornada de treball aquest cap de setmana intens que comença avui i que gaudiu de la música per part meva. Però bé, estar una mica a casa és avorrit, ja ho sabeu, i hem d'aprofitar les coses bones d'aquesta pandèmia, que són, per exemple, aquesta. I bé, comencem amb una cançó que coneixereu segurament, una cançó tradicional que parla dels dos costats dels Pirineus i es titula Els contrabandistes. I per què? L'he triat perquè nosaltres d'alguna manera penso que som una mena de contrabandistes. També fem contraband d'idees, de cultura, de moltes coses, no? I bé, per això m'agradaria començar amb aquesta cançó que diu així. Quina cançó cantarem que tots la sapiguem, la dels contrabandistes que Banyuls varen anar de tabac a carregar tota una companyia. I en passant per Fortià, allí van encontrar la refotuda espia, que a Figueres se'n van a contar-ho al capità que ha vist contrabandistes. Bé, me'n direu quants n'hi ha, bé, me'n direu quants n'hi ha, vos que ja els haveu vistos. Jo 40 n'he comptat, que anaven molt ben armats, trabucs i carabines. Jo 40 n'he comptat, que anaven molt ben armats, trabucs i carabines. Va davant el capità, que no pare de manar, anem a perseguir-los. I en passant prop de Ceret, allí pregunten pel cert si algú els havia vistos. I en passant prop de Ceret, allí pregunten pel cert si algú els havia vistos. Trum, lai, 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 lero, trum, lai, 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 la, lai, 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 la, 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 lai, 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 la, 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 la. I en passant per Galliners, allí ja hi varen ser amb els contrabandistes. Feien caure els diners d'or, les monedes a pilots, la cosa més bonica. Feien caure els diners d'or, les monedes a pilots, la cosa més bonica. I en veure tant de diner, tots hi varen voler ser agrapats a replegar-los. Perquè compro bé sabeu, l'home i l'or per tot arreu, amics inseparables. Perquè compro bé sabeu, l'home i l'or per tot arreu, amics inseparables. Trum, lai, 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 lero, trum, lai, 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 la, lai, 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 la, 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 lai, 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 la, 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 lai, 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 la, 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 la.
Moltes gràcies, moltes gràcies. I bé, continuem amb una cançó que es titula La presó de Lleida 2017. A veure... I bé, us podeu ja començar a imaginar per què el 2017. Doncs bé, senzillament per la situació que estem passant a Catalunya des d'aquell moment i que encara vivim amb el tema dels exiliats i els presos polítics. Així doncs, La presó de Lleida 2017, una versió feta per la nostra situació. A la ciutat de Lleida n'hi ha una presó, de presos no n'hi manquen, petita, bonica, però n'hi porta el baró, lireta, liró. N'hi ha 33 presos que canten una cançó, l'han treta i la dictada, petita, bonica, el més jove de tots, lireta, liró. Presos la cançó que encongit m'ha deixat el cor. Mi senyora, apropeu-vos aquí, darrere els barrots ens podreu sentir. Oh, bons presos, digueu-me, doncs, què us ha portat al calabós? Les idees i veritats que al vostre pare no han agradat, per això ens heu d'ajudar. No hem robat, tampoc hem matat, tot i així ens han pres la llibertat. Som hostatges d'aquest estat, amb el meu pare jo parlaré i la clau de la presó agafaré, per així poder treure-us d'aquí i amb tots vosaltres jo fugir.
Moltes gràcies. I bé, doncs ja per acabar, fer-vos una cançó pels més petits de la casa. Com molt bé sabeu, els casals catalans també tenen un paper molt important en passar la cultura amb aquells més petits, no? I això ho fan a través dels esplais. En el cas de Brussel·les suposo que en els altres llocs també en teniu, si no alguna forma de passar la cultura als més petits. I bé, doncs us faré una cançó que s'aprèn a l'escola, segurament la coneixereu també, i ve a dir que tothom som importants i que no podem prescindir de ningú. I es titula La gata i el belitre. De la gata i el belitre jo us diré el que ha passat. S'ha perdut alguna cosa i no sé qui l'haurà trobat. Si serà el gos o bé el gat, a la nyigo, nyigo, nyigo. Si serà el gos o bé el gat, aquell qui l'haurà trobat. Ja en respon una velleta, penso que haurà estat el ca. Jo la gata no l'he vista ni sentida miolar. Que si jo el puc atrapar, a la nyigo, nyigo, nyigo. Que si jo el puc atrapar, que ja mal les pagarà. Dones, bé, estareu contentes ara que el cas se n'ha anat. Atipareu a la gata que sigui grassa aviat. Li donareu pa torrat, a la nyigo, nyigo, nyigo. Li donareu pa torrat, amb allioli ben sucat. Faci fred, tot plogui o nevi, a de fora em fan anar. Faci fred, tot plogui o nevi, a de fora em fan anar. Sense llit, sense sopar, a la nyigo, nyigo, nyigo. Sense llit, sense sopar, mal ofici ser el cap. Ara ve la primavera que regnarà la guineu. Ara ve la primavera que regnarà la guineu. I aleshores veureu, a la nyigo, nyigo, nyigo. I aleshores veureu que els gossos sí tenen preu. Moltes gràcies i res més, bona jornada de casals catalans d'europeus a Brussel·les en aquests 90 anys del casal. Fins aviat a tots, adeu!